i ara el que vull és capturar-lo com una imatge per poder-lo imprimir o posar-lo a algun altre lloc que jo vulgui, qualsevol altre document. Hi ha una manera molt simple de fer-ho amb els Macs, i és combinar 3 tecles. Per exemple, si jo apreto la tecla Comando més la tecla Shift més la tecla número 4 alhora, transformo el meu ratolí en una mena de creueta. Fixeu-vos. Ara el que faré és seleccionar al principi de tot d'on vull capturar i amb el botó clicat tota l'estona mouré fins a baix i fins a la dreta. Intentaré que càpiga dintre de la selecció tot el que jo vull capturar. Podria fer així si volgués, però no m'interessa capturar espai blanc. Per tant, això. I deixo anar. Com veieu, se sent el soroll d'una fotografia. On va parar aquesta imatge? Va parar a l'escriptori, amb el nom de captura i tot de números. Ara simplement puc clicar a sobre del nom, borrar el que hi diu i ficar foto, imatge 2015 5EP. Clico fora i ja tinc la meva imatge. Per veure com ha quedat, si la clico un cop i apreto la tecla espai, faig una previsualització de com està o de què és aquesta imatge. Si torno a apretar espai, ho amago. Fixeu-vos que ho podeu fer tants cops com vulgueu. És una manera molt ràpida de veure què són els arxius en un Mac. Per exemple, què és això? Ah, vale. I què és això? Fins i tot funciona en vídeos. D'acord? Com es fa aquesta combinació de tecles? Recordeu, Comando, Shift o Alt, que recordeu que en alguns teclats té una fletxa cap a dalt, i el número 4, aquesta més aquesta més aquesta alhora.